El consell de l'Institut Odontològic Mediterrani. Una neteja bucal ben feta mai és perjudicial. L'esmalt no pateix cap mena de mal i el treure el sarro fent que la geniva es mantingui sana. Per tant, ho farem cada cop que sigui necessari. Vine i deixa que et cuidem les dents. T'aconsellarem el que millor et convé. Estem a l'Avinguda Constitució número 49 de Sant Andreu de la Barca. Sarai Cantero, candidata a l'alcaldia de Sant Andreu de la Barca, s'ha presentat avui, juntament amb el seu equip, a les Escoles Velles a 7:45 del vespre. Una vuitantena de persones han acompanyat a la Sarai i el seu equip en aquesta presentació. També Jordi Canyes, actual assessor al Parlament Europeu de Ciutadans. Sarai ha explicat els punts principals del seu programa. Nosaltres tenim diversos blocs. Un és el de transparència, que hem posat mesures de transparència. Hem posat mesures que gestionen els càrrecs públics a l'Ajuntament i també als grups municipals. A nivell de transparència seria això. A nivell de participació, nosaltres estem interessats en fer un nou reglament de participació ciutadana, perquè a dia d'avui el que tenim no funciona. I després tenim un altre eix, que és el social i el compromís amb l'ocupació. El compromís amb l'ocupació, nosaltres, si tenim la sort d'entrar, proposarem un pacte local per a l'ocupació on els empresaris i els ciutadans tinguin més proximitat i més fàcil de fer una selecció natural, no? A més de promocionar i d'ajudar també als emprenedors. Des de Ciutadans demanen un Ajuntament de Vidre. L'Ajuntament de Vidre és fent-ho amb unes bases, que és el que t'he comentat abans, de les mesures de la transparència. Si tu no ets capaç d'explicar als teus veïns què és el que et gastes, què no és el que et gastes, o explicar una mica les partides pressupostàries o el teu sou, no hi ha forma de fer un edifici de vidre. I s'ha dirigit a l'actual equip de govern explicant, segons ella, què és estimar a Sant Andreu. Si tu haces un paralelismo de cuando tú quieres a alguien en una relación, una relación es básico 3 puntos: la sinceridad, la confianza y hacer feliz a esa persona. Yo sí hago el paralelismo y vuelvo otra vez a la política municipal. La sinceridad, estaríamos hablando de la transparencia, estaríamos hablando de que el ayuntamiento debe de explicar a sus ciudadanos todo lo que hace. La confianza, estaríamos hablando de la participación ciudadana, por lo tanto el ayuntamiento debería de contar un poco más con sus ciudadanos. Y hacer feliz, en este caso a nivel municipal, estaríamos hablando de que el ayuntamiento sea capaz de utilizar todos los recursos posibles para hacer una mejor calidad de vida de sus ciudadanos. Les previsions de resultats, segons la Sarai, es veuen ara més optimistes. En un principi l'enquesta deia que nosaltres ja ara, pel fet d'estar més al carrer i també veure la reacció dels ciutadans, preveiem 2, apropant uns als 3. També ha confirmat que respectaran la llista més votada. Nosaltres sí que respectem la llista més votada, perquè estem parlant de que nosaltres volem respectar el ciutadà, i si el ciutadà ha decidit això, nosaltres no som ningú per fer-ne front. Sí que és veritat que l'alcalde actual porta molts anys i entenc que altres partits polítics es posin en una situació com aquesta, no? Però si és la més votada s'haurà de respectar. Si la llista més votada fos la del PSC, la resposta de Sarai a si donaria suport a l'investidura de l'alcalde Enric Dorca. Nosaltres en la... I t'ho dic a nivell personal, en el programa portem una de les mesures que és un mandat limitat a 8 anys. Amb això suposo que ja t'ho dic tot. I ha acabat fent una petició. Nosotros, como ha comentado Xavi, os pediremos que nos apoyéis, que nos ayudéis, que depositéis la confianza, pero sobre todo os vamos a pedir que nos acompañéis.